ràpidament, en nom de l'Ajuntament de Castelló, benvingudes i benvinguts totes i tots a la nostra ciutat. Moltes gràcies a tota la gent que manteniu viva l'ànima del nostre poble, perquè al cap i a la fi la cultura popular, el foc, la llum, la festa, és la nostra ànima, i sobretot a la gent que heu vingut de lluny arreu del territori per estar avui en Castelló, i esperem també anar a visitar-vos i que gaudiu d'aquests dies a la nostra ciutat. Moltes gràcies. Als companys de Girona, al respecte, perquè tinguem un gran record de la seva presència, que tothom que ha gaudit de les titelles pugui recordar, ens han fet lliurament d'una mula bava de Girona, que tots recordeu que dintre del seu cos tindrà unes titelles. Moltes gràcies públicament, i com deia, ara mateix en horari diu que comença la tabalada infernal, així que tots els grups de percussió aquí al mig davant de l'escenari feu un rogle, tots els grups de percussió veniu aquí, comença a botar focs, a fer música, aneu venint, tenim un quart d'hora de percussió i tot seguit començarem a lo que és el cercavila. Endavant, percussió!
Botafocs Infernals volen a tots els assistents donar la benvinguda com cal. Per a fer una nova diada de cultura popular, lluïda i genial, que ens anima a tot el públic, al bestiari i als gegants, als cabuts, dolçainers, grallers i també als tabals infernals, per a fer com cal tots els balls... Botafocs, preparat el bestiari! I els balls i les enceses de forma cabal. Baterías preparadas, prepareu baterías. Baterías preparadas, prepareu baterías. Endavant el reto, l'encès! Vale, tindran del dret per a foc. Atenció a les bateries, i ara se van encendre. Bateries de Botafocs, endavant! Bateries de Botafocs! Molt bé, Geraldón Villalobos, perfecte.
gràcies, bestiari infantil de Botafoc. Moltes gràcies, Bíblia de Barcelona. Moltes gràcies, Lau Fèlix. Molt bé. Dracs de Son de Botafoc, en el vostre aniversari. Heu fet molt bon renou.
esperem tornar en plaça. Moltes gràcies a tothom i felicitats per la Diada. Gràcies!